el desallotjament ha sigut en principi i fins a hores d'ara que pràcticament està finalitzat ha sigut absolutament pacífic, la qual cosa crec que és una bona notícia sobretot per les pròpies persones que estan a les naus que crec que han actuat amb, amb molta sensatesa i amb molt de seny i, i que jo voldria agrair. Hi ha un compromís explícit, no només del pla de d'assentaments de que des del primer dia ho hem estat dient, sinó del propi alcalde, que ho ha dit públicament, però a més a més els ha dit amb ells en persona, que qualsevol persona vulnerable no dormirà al ras. Aquesta és l'expressió textual que va fer servir l'alcalde. I per tant, les persones vulnerables que ho necessitin estaran allotjades el temps que faci falta.